I el consell de la setmana és: estiraments dinàmics o d'activació. Un estirament és l'acció d'allongar conscientment la musculatura del nostre cos. Actualment, es recomana estirar abans i després de l'activitat física, però sense abusar. El consell d'avui està dedicat als únics estiraments que es poden realitzar abans de l'activitat física, els anomenats estiraments dinàmics o d'activació. I què són aquests estiraments? Són estiraments en moviment que repliquen el gest tècnic que efectuarà la musculatura durant la pràctica esportiva, buscant la màxima amplitud del rang de moviment de les articulacions. Quan es recomana realitzar-los? Després d'un escalfament progressiu i just abans d'entrar a la part principal de l'entrenament o de la competició, amb l'objectiu de despertar completament els músculs. Per a què serveixen? Permeten activar les fibres musculars i tendinoses més allunyades del centre de la musculatura. Sumen en el procés d'escalfar els músculs i redueixen el risc de patir un esquinç muscular o tendinós al fer un mal gest, com per exemple en un sobreesforç per rebaixar una marca, per controlar un implement, per corregir un desequilibri o per amortir un impacte, entre d'altres. Consells per la realització. 1. Escalfeu a consciència i realitzeu aquests estiraments just abans de passar a la part principal de l'entrenament o de la competició. 2. Per no estar massa estona parats i no refredar-vos, concentreu els estiraments en les zones musculars que més us exigeixi l'esport que aneu a practicar. I 3. No arribeu mai al llindar de la molèstia o del dolor. Al despertar completament la musculatura, us trobareu més àgils i més còmodes per afrontar el plat fort de l'activitat. Un consell de bona praxis per un esport lliure de lesions.